Hola a tothom! Ja ha arribat el Nadal! Ué! I aquí tenim preparat el tió! Ué! Com ja sabeu, cada Nadal fem cagar el tió. Sabeu que us vam demanar ajuda per fer-ho a través de l'Instagram, doncs us hem de donar les gràcies perquè hem rebut un munt de vídeos. I bé, per fi ha arribat l'hora, noies! Esteu preparades? Doncs vinga, comencem! Caga, tió, tió de Nadal, posarem el porc en sal, la gallina a la pastera i el pollí a dalt del pit. Toca, toca, Valentí, passen bous i vaques, gallines amb sabates i galls amb sabatons. Correu, correu, minyons, que la teta fa turrons, el vicari els ha tastat, diu que són un poc salats. Ai, el brut, ai, el porc, ai, el cara, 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 ai, el brut, ai, el porc, ai, el cara de pebrot. Oh, ha cagat, ha cagat! Però voleu dir que ha acabat? Noies, que no ha acabat! Hem de continuar encara! Vinga! Caga, tió, tió de Nadal, posarem el porc en sal, la gallina a la pastera i el pollí a dalt del pit. Toca, toca, Valentí, passen bous i vaques, gallines amb sabates i galls amb sabatons. Correu, correu, minyons, que la teta fa turrons, el vicari els ha tastat, diu que són un poc salats. Ai, el brut, ai, el porc, ai, el cara, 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 ai, el brut, ai, el porc. Ai, el cara de pebrot! Uah, quanta caca! Que no és caca, que són regals! Ja podem obrir, traiem la manta? Espereu! Encara estira pets? Quina passada! Mireu, el món de la Vall dels Múmins! Un de llops, el meu animal preferit! Ei, els contes de fantasmes de l'avi! I un clàssic! Sana de les Tejas Verdes! Que gràcia, meu maco! I mireu aquest com es diu! Excel·lentíssima caputxeta! Aquest pinta divertit, Ei, ja ho sabeu, la biblioteca està tancada per les vacances, però el dia 4 de gener tornem a obrir. Veniu a buscar els llibres en préstec, que sereu els primers. I de part de tot l'equip de la biblioteca, que passeu un molt bon Nadal! Santa Claus is coming to town.